Hola a tots i a totes, ara veurem la velocitat de la reacció de les pastilles efervescents. Omplirem un got d'aigua calent i l'altre en la mateixa quantitat d'aigua freda. Després deixarem caure la pastilla efervescent en cada got i veurem que en el got d'aigua calent la velocitat de la reacció química és major i la pastilla es dissol en menys temps. Recordem que les pastilles efervescents estan compostes per bicarbonat sòdic i un àcid sòlid, que per exemple pot ser l'àcid. Com hem vist, a l'aigua calenta ja tenim la pastilla efervescent totalment desfeta, sí? Aquí encara falta. I a l'altra Encara es veu. encara es veu la pastilla. Encara no s'ha dissolt. Quina conclusió podem treure? Doncs que en l'aigua calenta es dissol més ràpid. Ara, en dos gots diferents de la mateixa temperatura, posarem pastilles iguals però una en pols i l'altra en el seu estat normal. Plenem els dos gots amb la mateixa quantitat d'aigua freda. Després triturem una pastilla efervescent i per últim deixem caure una pastilla al got i la pastilla triturada a l'altre got. Podem veure que el vas amb la pastilla triturada, la seva velocitat de la reacció química és major i la pastilla es dissol en menys temps. Quan un sòlid reacciona amb un líquid, la reacció química només té lloc a la superfície del sòlid en contacte amb el líquid. Si triturem el sòlid, la pastilla efervescent augmenta notablement la superfície de contacte i s'incrementa la velocitat de reacció. La pastilla triturada es dissol en menys temps.